Moltes gràcies per deixar-nos aquest espai i poder col·laborar plegats. Crec que hem de treballar units amb tota la gent i tots els blogs, totes les associacions, tot el que puguem fer perquè així tindrem més força per poder dir, per poder comunicar i per poder mostrar a la gent que les persones amb epilèpsia poden tenir qualitat de vida, no? D'aquí ve el nostre principal objectiu del nostre primer producte, però abans m'agradaria que la Marina, que és el nostre motor de MJN Neuro, expliqués una mica per què va néixer MJN Neuro i quin és al capdavall, no? Quin és el resultat que hem pogut treure des de fa 2 o 3 mesos. Bueno, hola, jo soc la Marina i tinc epilèpsia des de 2 anys i mig i vaig passar una temporada molt malament, el 2006, i va ser quan el meu pare va començar a pensar que volia fer alguna cosa per ajudar tant a mi com a la gent que pateix d'epilèpsia. I llavors, després d'aquesta temporada, el 2011 va ser quan tant el meu pare com dos socis més van voler començar a pensar idees per ajudar gent amb epilèpsia. I el 2012 va ser quan van crear l'empresa, no podien provar-los amb més gent, només amb mi. Llavors era a casa meva on provava jo amb el meu pare els ceres més vells, o sigui, models antics, i va ser quan, en el 2014 o més o menys, ja van trobar els ceres oficial, per dir-ho així. I va ser quan va començar tot el procés i ara és ja MJN Neuro i han fet el MJN Ceres. Doncs per resumir una miqueta, a part de l'experiència personal de la Marina i que és el que ens fa treballar cada dia i portar millores per la gent amb epilèpsia, MJN Neuro té 2 pilars fonamentals, un que són la tecnologia, com bé ha comentat, 2 dels socis són enginyers i han estat més de 4 anys desenvolupant el que és el primer producte, MJN Ceres, i després com a altre pilar hi ha el pilar d'impacte social. Per això comentava en la meva introducció de que totes les persones, associacions, grups, el que hi hagi, hem de fer força i hem de fer visibilitat a l'epilèpsia, que la gent amb epilèpsia pot tenir qualitat de vida, no? Doncs res, us presento el primer producte, és aquest auricular. Té una part personalitzada, que és la part aquesta rosa, que és un motlle que fem a mida de cada un dels usuaris, on connectem 3 sensors, i aquests 3 sensors van a dintre del canal auditiu i a través dels quals nosaltres rebem l'activitat elèctrica del cervell. Això fem un algoritme personalitzat a través de la intel·ligència artificial i fem una detecció precoç de les crisis epilèptiques. Però totes les crisis epilèptiques no són iguals. Llavors, el nostre principal objectiu d'aquest producte és evitar aquelles crisis que provoquen caigudes o accidents, de manera que puguem evitar aquest primer impacte de la crisi. D'aquesta manera, si els avisem amb antelació, es poden posar en seguretat. I com és aquest avís? Doncs és un avís entre 1 i 3 minuts previs a tenir una crisi d'epilèptic. I es va a través d'una aplicació mòbil on hi ha un rellotge, en aquest cas no ho veieu, però és un rellotge amb 3 nivells. El nivell baix, el nivell mitjà i el nivell alt. Llavors, és una aplicació que funciona contínuament i va connectat amb Bluetooth a l'auricular. Llavors, quan és al nivell alt, el telèfon sona i visualment i acústicament i és l'avís per posar-te en seguretat. Aquesta aplicació també la poden tenir els contactes vostres de confiança amb una aplicació secundària, que és Social Ceres, que ja està disponible a través del Play Store, on els usuaris amb MJN Ceres connecten a la seva identificació en les Social Ceres, de manera que, per exemple, un pare, un tutor o un cuidador pot saber també el risc d'aquesta persona en concret. Aquest dispositiu el podeu trobar més informació a la nostra pàgina web i podeu fer un test d'idoneïtat, que el test d'idoneïtat és una manera de veure de manera objectiva un percentatge d'adaptabilitat d'aquest producte al vostre tipus d'epilèpsia. Llavors nosaltres ens posem en contacte directament amb l'usuari o amb l'interessat i fem un seguiment de manera molt personalitzada, perquè cada un és un cas i té unes característiques en concret. Però Marina, tu després de tots aquests anys, què opines d'aquest producte? Perquè al final s'ha fet una cosa com molt discreta, que realment pots portar en el dia a dia,
que no és un casco, no és res visual en aquest sentit, ni molt engorrós, no? Jo crec que ara el MJN seràs més que res, o sigui, és igual que sigui més discret o menys, però si el portes et donarà més tranquil·litat a tu mateixa, com buah, ja està pendent de si puc tenir una crisi aquí amb les amigues, a la piscina, on sigui, que puc tenir una crisi, i si t'avisa d'una 3 minuts abans, pues t'assentaràs a un banc o no et banyaràs perquè te pots afogar en aquest cas, però més que res és tranquil·litat a tu i al teu voltant, perquè passar d'estar preocupada a dir vaig tranquil·la i ja m'avisarà el dispositiu, doncs és una cosa a favor. Perfecte, doncs bueno, moltíssimes gràcies per aquest petit espai i us esperem tots a mjn.cat